Us heu fixat que les crucifixions romàniques solen tenir elements bipolars? Anem a veure quins. Primer, el sol i la lluna. El sol i la lluna, els dos astres, emmarquen Crist com a principi i fi dels temps. I també referencien d'alguna manera els eclipsis que es van esdevenir arran de la mort de Jesús, segons veiem als evangelis. Segon, la Verge Maria i Sant Joan. Aquests dos personatges tan importants del Nou Testament flanquegen la creu, són testimonis de la crucifixió. I per què són tan importants? Doncs perquè simbolitzen el moment en què Crist institueix l'Església, quan li diu a Sant Joan: aquí tens la teva mare, i a la Mare de Déu li diu: aquí tens el teu fill. Si pensem en arquetips universals, tant el sol i la lluna, com fins i tot Joan i Maria, podrien representar en certa manera el principi masculí i femení, dels quals en l'art romànic la crucifixió en seria la síntesi, com ho és per exemple l'andrògin en el pensament de Plató. Una altra polaritat que s'organitza al voltant de la creu seria la del bé i el mal. Quins personatges ho encarnen? El bon lladre, Dimes, i el mal lladre, Gestes. Amb aquest més val no enemistar-s'hi. I encara ens queden dues parelles de personatges que acostumen a flanquejar les crucifixions en el romànic català. La primera parella podríem dir que és moralment positiva. La formen Josep d'Arimatea i Nicodem. Eren dos savis jueus, dos membres del Sanedrí, d'alguna manera considerats per la iconografia com a part dels bons jueus, dins d'un paradigma en bona part de l'edat mitjana marcat per un fort antisemitisme. I finalment, l'últim binomi del qual us volia parlar, podríem dir que és moralment negatiu, perquè l'integren els dos soldats romans que torturen Jesucrist a la creu. D'una banda, a l'esquerra de Crist tenim a Estèfaton, un soldat romà que li acosta una esponja de vinagre, típica cosa que et ve de gust quan t'estan matant. I de l'altra banda tenim a Longinos, el soldat que travessa Jesucrist amb una llança un cop aquest ja mort. Ja veieu que amb tots aquests elements la creu se significa com a axis mundi, l'eix del món, la columna còsmica, el que podríem dir el pal de paller. Potser a alguns us haurà vingut al cap aquella torre quasi infinita de bola de drac que, grimpant, conduïa justament fins a la divinitat. Salut i romànic!